Molt bé, vos proposem ara un ball nou, que és el ball del mocador. S'heu d'acostar per així i vos deixem un mocador per a que feu el ball tan simple que vos mostrem tot seguit. I després hauríem de recuperar els mocadors. Bueno, això ho sabeu, no? Per poder fer-nos ballar la setmana que ve a més gent. S'heu de ficar per parelles i per parelles una persona de cada parella agafa un mocador. Un mocador per parella. Una filera doble, en paral·lel. Val. 3 parts té. Mireu, el Xino i el Fabrici, la referència se separen de la formació, serà millor que pugueu veure. No, vosaltres quiets ahí, però sí, després farem una... Vale. Mireu, la primera part seria molt fàcil, sempre a ritme de polca, i 1, 2, 3, i 1, 2, 3, ells faran cap a l'esquerra, cap a la dreta, cap endavant i darrere, i una variant després. Observeu com ho fan ells, escolteu, 4 i fan, i 1, 2, 3, i 1, 2, 3, 1, 2, 3, endavant i darrere, repeteixen a l'esquerra, dreta, endavant, continua el ball, mireu, a l'esquerra, a la dreta la xica, pega una volta, i ara de nou, esquerra, dreta, el xic pega una volta. No és difícil, perquè anem a repassar-ho. Repassem tots, val? Un repassem. Recordem, primer cap a l'esquerra, dreta, endavant i darrere. Comptem 4. Prometes no val. Tots junts, val? Comptem 4. 1, 2, 3 i a l'esquerra. 1, 2, 3. A la dreta, endavant, darrere. De nou a l'esquerra. A la dreta, endavant. Repetim a l'esquerra. A dreta la xica pega la volta. Repetim a l'esquerra. Dreta i el xic pega la volta. Molt bé, fins ahí. No és difícil, el que passa és que ho hem fet ràpid. Val? Sí? Vale. Última, darrera proveta. Repetim. Atents, tots i totes, anem a repetir. 1, 2, 3 i esquerra. A dreta, endavant. Esquerra, dreta, endavant. Ara, esquerra i dreta, la xica pega la volta. Ara, esquerra i dreta, el xic pega la volta. Molt bé, fins ahí. Aquesta és la primera part. La segona part, observeu, el Xino i el Fabrici intercanviaran posicions, és a dir, el xic ocupa la posició de la xica del xic, de la mateixa forma, a ritme de polca, però en el moment que intercanvien posicions també canviaran la mà del mocador per recuperar la posició inicial. Observeu com ho fan ells. I 1, 2, i 1, 2, 3, i... 1, 2, 3. I de nou, recuperem. I ahí farien el ball de la polca del colze. Mireu, s'agafen les colzes, sí? I a ritme de polca completen la tercera formació. Ara començarem des del principi. Anem a repetir tots lo del creuar i després la polca del colze. S'agafarien de la parella dels colzes i ballarien polca, com hem fet abans. Vinga, recordem, contem 4 i cap endavant. Un poquet més rapidet. Atenció. I 1, 2, 3 i 1, 2, 3. Canviem de mà al mocador i li agarrem dels colzes la xicona polca. Atenció, posició inicial, que comencem. L'esquerra, dreta, endavant, darrere, esquerra, dreta, endavant, de nou, esquerra, la xica pega la volta, esquerra, dreta, el xic pega la volta. Ara se creuem. Ara fem els muscles polca, els colzes de la volta. Difícil, ¿verdad? Preparats i preparades, que comencem. Vinga, esquerra. Esquerra, dreta, endavant. Esquerra, dreta, la xica. El xic. Atenció, que creuem.